maldita y noble, bandida y dolce, cuando gema no estoy, cuando cae la noche y no me espera, espérame, me adopta la loa mientras llega, aullando por mi cachorros tu huella sin mi ambición, en tinieblas yo duermo a tu vera, cuando cae la noche y no me espera, me adoptan la loa mientras llega, yo ya no sé ni quién soy, me transformo en una fiera, creo que aprendí de un cabrón, porque me recuerdo, sería pobre, maldita y noble, jodida y joven, he aprendido con amor, sería pobre, maldita y noble, jodida y joven, yo ya no sé ni quién, ahora estoy tan busy que ya no me caben más planes, pa' tu agenda no estoy, mi fe, mi castillo barro pa' que nadie la afane, y yo fui dragón, cambiaría lingote por cobre, o el medallón, mataría a quien te jode un día, lo harían por no, mataría, no mataría, ahora estoy tan busy que ya no, estoy tan busy que ya no, cambiaría lingote por cobre, mataría a quien te jodió un día, cuando cae la noche y no me espera, me adoptan la loa mientras llega, aullando por mi cachorros tu huella sin mi ambición, en tinieblas yo duermo a tu vera, cuando cae la noche y no me espera, me adoptan la loa mientras llega, yo ya no sé ni quién soy, me transformo en una fiera, creo que aprendí de un cabrón, porque me recuerdo, sería pobre, maldita y noble, jodida y joven, he aprendido con amor, sería pobre, maldita y noble, jodida y joven, yo ya no sé ni quién, Benvingudes i benvinguts a la tercera edició dels Premis 310. Amb totes vosaltres, la comunicadora i presentadora Nerea Sanfe. Maria, puja, puja, puja! No sabeu les ganes que tinc d'eixir de festa, però vamos, vamos, vamos. Que alce la mà, que alce la mà. Ja me l'estan alçant i encara no fer la pregunta. Que alce la mà qui té ganes d'eixir de festa. Bueno, no està mal. Quanta gent jove ves jo per així, no? Mare, bueno, alguno i alguna tampoc sou ja tan jovens. Però benvingudes i benvinguts a esta tercera gala dels Premis 310. La veritat és que per a mi és un honor presentar esta gala perquè és un any complicat, un any fotut, un any diferent. Jo vos diré, l'any passat vam decidir presentar esta gala, bueno, jo vaig les cervesetes de després, que si sou assidus a estos premis sabreu de què parle, jo li vaig dir a Òscar, Òscar, jo crec que esta gala hem de presentar-la l'any que ve, jo i una servidora que és l'altra, que ja us contaré després per si no sabeu qui és. I Òscar me va dir, Nerea, no està malament, t'agarre la paraula, ja si estic, jo no sé si hauran fet bé o no, perquè per a qui no ho sàpiga, jo vaig donar les campanades del 2019 en el Festiver, perdoneu, Festjoc no, Festiver. I què va passar?
la pandèmia mundial. Sabeu? Aleshores, jo no sé si ho hauré fet bé, si ho haureu fet mal, xics de 310, jo espero que s'ho passeu d'allò més bé. Hem preparat una gala amb moltíssim color, amb moltes ganes, i jo sols vos dic que estem ací perquè la gent jove tenim molt a dir, moltíssim, i que la cultura, la música, els dibuixos, les xarxes socials han salvat esta punyetera quarantena, i qui diga que no és mentira. Així que jo crec que vosaltres, és que esteu en casa, que per cert no vos he saludat, que estem en streaming en directe, mare, pare, un beset molt fort, vos estime molt, que vosaltres sou els imprescindibles, així que per favor, un flow... Imprescindible, imprescindible! Jo que t'ha donat de mamar televisivament i un dia que presentes algo no em crides. O sigui, he d'eixir així, d'estràgil, de cameo. Jo que per tu he fet el challenge del polvoró, de la galeta, de la ceba, he ballat TikTok i així m'ho pagues una gala de deberes que presentes bonica amb gent jove. I no em crides? Carolina, de mamar sí que m'has donat, sí, perquè... Bé, jo t'anava a dir que... Avui és una gala de gent jove, Carolina, de gent jove, tu no eres jove. Ja ho he vist, però la gent major també contem, no? O què? Sí, la gent major conteu, però és que tu no eres gent major, tu eres l'ama del corral i del carrer. Aleshores, ja que estàs així, si vols, jo vos he de dir, així en petit comitè, i per la gent que està en casa, que jo li he ensenyat a Carolina que era això del panorama musical, el rotllet valencià. Això és de veres perquè amb molts no vos conec, així que ves dient-me. Aleshores, igual jo te vaig a fer com un resum, un recopilatori d'algunes de les persones que estan així esta vesprada nit. Jo anava a dir nit, vesprada nit. A les 10 d'estar en casa... Nit loca. Sí, nit. Si estava escoltant a Maria, per favor, un fort aplaudiment per a Nona Iso. Festival, per favor. Ella i Carolina estava. Lo més a prop que estarem d'una festa... Sí, des de fa un any, lo més a prop que estem. Bé, va, te vaig a contar. El diluvi, on està el diluvi? Mira, hola Diluvi! Jo te vaig a contar, perquè mira, ara que està així Andreu, tu saps que Andreu i la tia Figa tenen xipeo? Xipeo? Això xipeo què és? Xipeo! Cau d'orella, rotllo, no? Algo més que rotllo jo diria, i també he de dir-te que Flora, que és la cantant, i el bateria jo crec que també... Sí. Ja sé jo per què feu estos premis, perquè ara pandèmia, mira, no és res. Ara estos premis no serviran per a molt perquè entre mascareta i distanciament social no pense jo que ens toquem massa. I te dic que també per ahí estan les xiques d'acció antifeixista de Pego, estan per ahí. Bueno, xics, ells estan ahí i ells van fer, va passar ahí una ben grossa i t'he de dir que finalment tot va quedar en un superfail, perquè així, vamos, jo ja te dic que els fans de Hitler nos volem, vamos, dir res, fora. Un fail vol dir un fracàs en tota regla. Un ridícul absolut. Un ridícul. Enhorabona, xica. També estan els de la ruta dels esmorzars. A on estan? Míralo-los. Però és que estos chicos se dediquen a stalkejar tots els bars habidos y por haber. Stalkejar, és que sembla que parles de veres en japonès, Què vol dir stalkejar? Què vol dir? Stalkejar vol dir dotorejar, Carolina, i a banda ells mengen. Cada dissabte menges esmorzars, bé, xics. Haurem de fer tu i jo una ruta d'esberenar-se. Anava a dir del bacalao, i jo del bacalao crec que ja no. Desberenar m'agrada. I per últim, la fúmiga, on estan els meus fumigueros? No estan? Ai! Mira, la fúmiga per a mi... Que ganes de cremar València, de veres. La fúmiga per a mi són els meus bae. Ala, una altra parauleta, bae. Bae és això que si dus ulleres, en la mascareta se t'empanyen, no? Pues no, Carolina, no. Bae vol dir before anyone else. No ho he dit bé perquè jo, l'anglès, mal. Anyone else. Vamos, els meus xics que els estime moltíssim. Així que, ja que estàs així i ja que t'he posat un poquet en ordre del dia... Bé, no? I gràcies a 310 que m'ha posat ahí una butaca per a una senyora que soc, no ho sé, però per ahí, per si necessites algo... Vale. Saps? Tu dime... Com una...
senyora. Com una senyora, Sí. que experiència en tinc una poqueta, jo sé que tu ho faràs bé, jo confio plenament en tu i això va rodat, però vaja, que estaré d'allà així a propet. Ah, molt bé, Però que si vols, ja que estic així, que... Ah, no, ja t'anava a dir que tu ja te'n vas, ja que estàs així, dona un premi, no? Dona el primer premi. Pues bé, pues un premi que... Quin vols donar? Pues ja que estem, el de la tele i la ràdio... El de la tele i la ràdio? Va, enxufa-li! Els finalistes a millor contingut per a ràdio i televisió de l'any són La ruta dels esmorzars, de Sueca Televisió. Tap Zapping, d'A.Media. Hola, amigues, amics, benvinguts a Tap Zapping. Loving Comunitat Valenciana, d'A.Media. Yo me llamo Chimo. Chimo, yo soy chino. Hostias. Podríem fer-ho millor, d'A.Media. Lluís, perdona! Són certes les declaracions de que heu comprat vots per a votar al Tap Zapping com a millor programa de 310? De 310 és per a... El xino i el ximo estan bé. Jo soc ximo, jo soc xino. Millor contingut per a la ràdio i televisió per a... Podríem fer-ho millor! 4, 5, 6... Pues sí. Ja estaria. 5, 3, 4, 5, 6. Hola, què tal? És que havíem vingut a entregar uns premis, això no se ho esperàvem. Estem supercontents. Que guapo estàs, Diego, t'he de dir. Estàs superguapet. Gràcies. Ara és quan tu has de dir, tu també, cari, tu també. Ja, no m'agrada mentir. Vinga, a veure. Jo vull dedicar el premi Dedica. Uf, que emoció. a tot l'equip de Podríem Fer-ho Millor, Sí. que són moltes, i a Lluís Cascan. No te'l dus, tu. Sí. Està allí, Lluís. Quin publi més gelat, quin horror. Pregunta, la gala comença tard perquè Lluís Cascan arriba tard, veritat? Algú em pot confirmar això? I ja veus que arriba tard i mira pa què! Ai! No, que bé. Som molt fans del Tap Zapping, no sé si això queda com molt pilota, però és cert. Som un programa que acaba de néixer, som un programa jove. Això és curtet, no? Tens 2 minuts i mig que ho sé jo per escaleta que ho ha vist, home, que nosaltres presentem premis. Això, que som un programa jove però que es farà molt major, així que estem molt contents. Carolina nos va marinera, estic ahí. Pensa que la Carolina Frital, que no pot ser, perquè ara recordeu que els pinganillos estos els anem a desinfectar cada vegada que pugeu. Quasi som cultura segura. Després parlarem d'això. Bé, el següent premi. Anem a agarrar el mòbil, però és que no tinc butxaques. Bueno, les butxaques, la veritat és que, mira, este tratge me l'ha deixat Berta Baidez, perquè ahir jo tenia un drama de les tratges i me l'ha deixat ella. Ella és un poc més fineta que jo i encara que tinga butxaques, això... No. Aleshores, imagineu que tinc un mòbil en la mà i jo vos diria ara mateix. Ara no han sigut les arracades, Vale, que m'han fet llevar-me l'arracada perquè està ahí. Bé, que imagineu que tinc un mòbil en la mà i jo vos dic. Som addictes al telèfon mòbil. Jo sóc addicta al telèfon mòbil, però, vamos, addicta a més no poder. A vegades vos jure que intente deixar-lo en una habitació, intenta apartar-lo i és com... Sí, i acaba agarrant-lo i no sé què fer. Aleshores, també vos he de dir que la part bona és que les xarxes socials ens han salvat este confinament, perquè bé que hem fet Zooms, bé que hem fet videoconferències, Instagram, Twitter, Facebook, YouTube, tots els creadors i creadores de contingut que ens han donat la vida. Jo vos he de dir que este premi volíem que vinguera per Chita, el gamer és tan famós, que és valencià, amb la nòvia Violeta Gamer i el porquet que tenen com a mascota. Però jo crec que entre això de
Andorra, youtubers... millor que no. Aleshores hem telefonat i hem fet que vinguin així 2 dones que són les entendides, també fan contingut per a les xarxes socials, tenen un podcast en la ràdio Glamour i elles són Alexia Guillot i Adriana Cabezas. La ruta de finalitats socials de l'any són la ruta dels esmorzars. Aprèn valencià en línia. Un altre sintaxi o un altre són febles. Jo jugué al Minecraft. Llet i vi. Digue a els col·legues i mones al gènere. Món és un concert. La síntesi. Decidisses amb qui vols ballar i a qui vols xerrar. I el millor contingut per a xarxes socials és per a... La ruta dels esmorzars. Bona nit a tots. Tenim preparat un discurs, així la xulleta de Pelayo. Bueno, primer que tot... Espera, que falta Arnau, que està aquí també. Un aplaudiment ben fort per Arnau. Bueno, primer que tot, donar les gràcies a Grami d'Hostaleria, que tan mal ho estan passant, a Sueca Televisió, en concret a Hugo i Pura, que ens han ajudat moltíssim, i a vosaltres per fer-ho possible. Però sobretot al valencià, aquesta meravellosa llengua que ens uneix i ens ha fet arribar tan lluny. I vos anime a que continueu utilitzant-la i que també es feu a tots. Visca el valencià, collons! Bueno, també volíem dir que tenim una entrevista que farem en Nerea Sanfe, que l'estem editant, portem quasi un any, però la pujarem. I que si algú més anima a una entrevista, que mos convida a esmorzar i la tindrà. I el cremaet que no falte. Moltes gràcies. Jo vos he de dir, xics, és que això volia tirar-vos-ho en cara, perquè fa un any me convidareu a esmorzar a un lloc meravellós, d'on era? De Torrent. I jo el vídeo encara no l'he vist, jo sé que acabarem d'esmorzar i no havien gravat l'esmorzar. Que, clar, si anem a promocionar un bar on esmorzar, és com... Però bueno, espereu veure-lo pròximament i si voleu quedem una altra vegada perquè jo crec que era com massa random tot. Però bueno, enhorabona per aquest premi. Tornarem a esmorzar, tornarem a berenar en els bars, de segur que sí, ben pronte. I ara ve un premi que jo us he de dir que és una categoria en la que jo personalment soc nul·la, però nul·la, nul·líssima. Perquè les arts plàstiques a mi no se me donen bé, però des de menuda. I jo ho he intentat, vos jure que jo ho he intentat, i no se me donen bé. No hi ha, claro, n'hi ha gent per això. Jo, arts plàstiques no. A la que sí que se li donen bé és a la següent artista que entregarà este premi. Ella és Virgínia, més coneguda com Almera Vir. Els finalistes a millor creació d'arts plàstiques de l'any són Espes Tornet, Colors al vent, La Fera de Tito Pontet, Les 9 Muses, I el guanyador del millor creació d'arts plàstiques és per a Colors al vent.
Gràcies. Per a mi és un plaer guanyar el Premi 310. He estat nominada en les anteriors edicions i veure qui han sigut les guanyadores i ara veurem a mi així. La veritat és que és una sensació superbonica i que alhora em posa com supervergonyosa. També vull agrair a tota la gent que l'està veient des de casa i a tota la gent que m'ha votat, que han sigut unes setmanes molt xules. Em costa molt parlar en públic, per això crec que les meves il·lustracions són qui millor me representen. El meu contingut artístic sí que vull que siga un homenatge a les arts plàstiques analògiques per a que ens allunyem un poc de la facilitat de la màquina i connectem amb l'art manual i valorem les obres artístiques amb la seva complexitat i els seus esforços. I res, no vull allargar. Moltes gràcies a 310 per la visibilitat i també felicitats a les altres participants i guanyadors i guanyadores. Gràcies. Mami me pide los chavos, este mes se asusta, ha visto mi calendario y también mi hucha. Niño se vuelve mi fallo, que yo soy muy pura, cuando todo me sale caro, recuerdo mi lugar. Tengo la cartera llena, llena de fotos tuyas, billete parado, soy estampado la U. Yo creo que parece un gato, cuando voy no me hace caso, cuando le dejo de lado, viene roneando al plato. Si no tengo de eso que se gasta, bueno, si no me miran tus ojitos me muero. Si es que siempre fui una blanda, suave y linda como un panda, y por fuera llevo un armadón de hierro. No me preocupa la carga, sino mi time. Cuánto hemos tardado en arrastrarla y ahora qué hay. Tengo la cartera llena, llena de fotos tuyas, billete parado, soy estampado la U. Sé que siempre fui una blanda y si no tengo para gastar, sé que pronto se va a hinchar mi monedero. A 3 calles de mi casa sin almas, quedo piti pa' una noche sin alma. Me escribo otro tema, me vivo en cuarentena, cansando a la luna con mi drama, a la puerta de la gloria en pijama. Todo lo bueno me sucede descalza, me escribo otro tema, me vivo en cuarentena, me despierto con tinta en mi cama. No me preocupa la carga, sino mi time. Cuánto hemos tardado en arrastrarla y ahora qué hay. Tengo la cartera llena, llena de fotos tuyas, billete parado, soy estampado la hucha. Sé que siempre fui una blanda y si no tengo para gastar, sé que pronto se va a hinchar mi monedero. Mi monedero. Muchas gracias. Lirren aquí. Un besito para los premios 310. Muchas gracias por invitarme. Bueno, m'han canviat el micro. Jo vos jure que m'estava portant superbé. M'he llevat les arracades, he intentat no manejar-me massa, però m'han dit, Nerea, ara vas a presentar un premi. Bueno, vaig a presentar una persona que donarà aquest premi que canta. I a mi m'ha vellit demostrar-vos lo bé que cante. Però això serà d'ací un minut. També vos he de dir que això va ràpidet. A mi és de 310 m'han dit, Òscar, Arnau, Nerea, tu, cohetet en el cul, que a les 10 hem d'estar en casa. Ho estic fent bé, Arnau? Vale, aleshores si va perfecte, ideal. Este premi, el premi que ve ara,
diguem que és el millor esdeveniment, si no m'equivoque, sí, el millor esdeveniment de l'any. És a dir, a la millor festa que no s'ha fet per Zoom, perquè clar, qui no s'ha fet festes en Zoom? Qui no s'ha emborratxat amb la família? Jo vos he de dir, abans m'estava dient algú, jo és que durant la quarantena, mira, he deixat de fumar, he deixat de beure, he deixat de tot. Jo ho he triplicat. Fumar no fume, soc... Vamos, que no fume. Però beure? Però jo diria, però si comprem més vi blanc que menjar... Això sí, mon pare i els meus germans també li donaven, vos he de dir. Bé, que m'enrotlle i això va rapidet. Que això, que anem a donar el premi al millor esdeveniment de l'any. I el dona una xica que nosaltres ja sabíem des de feia temps que era una crac màxima. Però és que enguany jo crec que ha sigut el seu any, malgrat i tot la Covid, la quarantena i tot. Entonces, abans de dir el seu nom, voleu que vos doni una pista? No voleu. Sí o no? Ah, vale, no, és que, clar, això, jo vos he de dir que fem moltes festes d'aniversari quan jo treballava d'animadora i els xiquets estaven un poc més cap amunt. Voleu que vos doni una pista? Sí! Vinga, va, vos he dit que anava a cantar, A veure si sabeu qui és. Es que yo no sé si tú tornarás a ver en mí aquella persona que un día vas a conocer. Ara ja ho sé. Per favor, un fort aplaudiment per a Samantha! Els finalistes a millor esdeveniment de l'any són Nits al Carme, concert presentació La Punta, Tornar a començar, Alzira, cicle de concerts homenatge a Ovidi Montllor, 25 més, concert Els amants del diluvi, I el premi és per a homenatge a Ovidi. Moltes gràcies a tot el món que ha participat, a les 70.000 persones que heu estat allí votant, fent activisme cultural, al jurat, per suposat, per haver valorat aquest projecte que hem fet des del cor, tant des de l'Institut Valencià de Cultura com des de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport. Gràcies, Raquel, per acompanyar-nos aquesta nit. També volíem donar les gràcies al col·lectiu Ovidi Montllor per llançar-nos l'espurna que es va espentar cap a fer aquest projecte i sobretot a l'equip tècnic i artístic que ha fet possible aquesta producció i que ens ha demostrat que l'Ovidi, la seva obra, encara està completament viva. Per tant, a l'Ovidi també, per suposat, per haver-nos donat aquest material que durant anys i anys els artistes valencians hem continuat reproduint. I res més, dir-vos que el dia 17 d'abril vos esperem en l'últim passe d'aquest concert en Alcoi. Moltes gràcies. Enhorabona per la gran tasca que feu, i no sols ells, sinó tota la gent que crea cultura i que és necessària i que s'ha demostrat que és segura i que haurien de fer molts més concerts, moltes més activitats, molts més teatres i, malauradament, de moment, no. Però esperem que això a poc canvie. He de dir-vos una cosa que se m'havia oblidat. Enguany és el tercer any dels Premis 310 i vos he de dir que ha hagut rècord de participació a l'hora de votar. Crec que s'han quadriplicat, Arnau, 4 vegades
Sí, no? És que lo del no dur pinganillo, això, pues, a xillidet. Bé, que ha votat moltíssima gent, així que és que esteu en casa, és que esteu així, i tota la gent que ha votat, moltes gràcies. També sabeu que podeu seguir estos premis a través de les xarxes socials, ja ho he dit abans, però ho torno a dir, amb l'etiqueta 3, o sigui, 3, 1, 2, 3, en números romans, premis 310. I ara jo me'n vaig. Sí, me'n vaig. No per a sempre, me'n vaig un ratet, ahir darrere a fer-me una cerveseta, cosa que vosaltres no podeu. I vos dixe, amb uns cracs màxims, que podeu escoltar cada cap de setmana en la ràdio d'Apunt Mèdia. Podríem fer-ho millor, o no? Què tal? Bona vesprada, com esteu? Molt bé, bé. Com és d'abans, en realitat, vull dir que ja està. És que ara ja el brilli ja no té aquest efecte, no? Sorpresa. Sí, però hi havia un guió, tirem el guió, no? Com si no hagueren guanyat el premi a Tarzapin. Però l'hem guanyat, L'hem guanyat, Lluís, tot bé, Bon rotllo, a tope. Vinga, Eixim. Eixim, hola. Vos presenta la meva companya, ella sabeu qui és, ella ha presentat programes com Comediants, Assumptes Interns, ha treballat en Buenafuente, és actriu, ha estat en pel·lícules, sèries, i porta més de 10 anys petant-ho per tot l'estat, fent stand-up comedy en els teatres. Ella és Maria Juan. Gràcies. Ell és Diego Barea. Gràcies. És que això de l'anunci de seguros jo pensava que igual tampoc feia falta. Tampoc et col·locava en un lloc. Bé, és igual. Per omplir. Ja està. L'ha fet, i el va cobrar. Va cobrar per això, i això és important. Bé, nosaltres estem així en representació del Podríem fer-ho millor, un programa de la ràdio de Punt, quantes vegades ho vam dir ja. Un programa governat per dones i homosexuals majoritàriament. Estic d'acord. De fet, on vosaltres veieu el Grindr, l'aplicació, Mariu va veure un Infojobs. Sí, és cert. És el millor acudit del que fem ara i sí sé. Sí, és així. I a més estem molt orgullosos, jo estic molt orgullosa, estem molt orgullosos de ser un equip de dones i maricons que defensem el valencià molt fort. Bé, un equip codirigit per Toni Bertran, que és un home hetero que, a més, parla castellà. Sí, això és cert. Però diguem que ell seria com el nostre testaferro laboral. Este senyor només posa el nom. Ell està ahí perquè si alguna cosa m'ha ensenyat a mi la indústria de l'espectacle i de l'entreteniment és que has de posar un home que mana, perquè et facin cas. Va, fer la pilota marigua, donar la xapa feminista. Ara toca donar pas a Panollo. A Panollo, sí, molt bé. Ara volem donar pas al nostre community manager, Panollo. Panollo és... ell serà el que vos dirà, vos donarà els noms dels nominats a la millor iniciativa social i ciutadana i vol parlar dels community managers, del seu col·lectiu. Els community managers són com els baixistes d'un grup de música, no? Que ningú es reconeix massa, en realitat. I gaudixen més els temes greus. Sí, també. Són com superherois, no? Superherois encoberts amb superpoders, superpoders dels memes i els clickbaits. Sí, és de veres. No sé si hi ha algun community així avui. No, val, perfecte. No estan tots tancats perquè no... El major superpoder que tenen els community per a mi és fer-li creure als seus caps que el seu treball és molt, molt complicat de fer. Sí. I per això et guanyaràs uns quants memes també. Sí. Bé, amb tots vosaltres, Panollo. Hola, sóc el community manager de Podríem fer-ho millor. Mireu-me a la cara. Quina llàstima de persones. Quin color. Però no estan aixina de blanques per gust, Estan aixina de blanques perquè són community managers. Tot el dia tancades a casa fent memes i xorradetes perquè vos enrieu. Doneu-li un like, doneu-li un like. Doneu-li un like, que és l'única alegria que tenen en la vida, che. Mireu a esta. La pobre, quina cara, quin color. Però si se pensa que la melanina és la dona de Trump. Melanina Trump. Per no parlar d'estos dos, que ja no saben ni què fer per cridar l'atenció. Mira, mamá, se cago en la vida. Ningú en la vida eres tu. Ni tu, ni jo, ni ningú community manager. I voleu que vos diga per què? Perquè avui en dia, per a ser algú en la vida, has de tindre xarxes socials. I nosaltres estem tan ocupats d'una dels demés que passem de les nostres.
el que més me fot de tot això és que la gent se pensa que els community managers existim des que existeixen les xarxes socials. Doncs no. Existim des que l'home és home. Jesucrist. Jesucrist no tenia un community manager. Jesucrist tenia 12 community managers. 12. També és de veres que un el va vendre per 30 monedes de plata. Però també és de veres que en lo que cobren alguns communities, no per 30, vendrien a Sallalla per 3. O per un vale descompte del Mercadona, mireu si és això. Total, que esta ha sigut la meva iniciativa social i ciutadana. Però han hagut més aquest any. Coneguem els nominats i nominades al Premi a la millor iniciativa social i ciutadana de l'any. Els finalistes a millor iniciativa social i ciutadana de l'any són Acció Antifeixista dels Joves de Pego, Xarxa d'Associacions Veïnals Entre Barris, de València, Campanya La Lluita Continua, Associació de Sex per la defensa dels drets sexuals. Millor iniciativa social i ciutadana, ciutadana, Pere... És que no sap, bé, igual. Campanya La Lluita Continua. Vinga. Vinc d'una terra inundada pel sol, patint la vida amb la suor al front, la suor al front. De sobreviure tots els impossibles, els bàtecs, el cor, són els nostres himnes. Vinc i seguim resistint per molt que Vosaltres? Home, este jove tampoc és, també vos diré. No, tot bé, però... Bueno, ostres. Buah. Bueno, moltes gràcies. Ostres, enguany ha sigut un any... Bueno, jo ho vaig a dir, estem en la categoria més guai. O sigui, és la categoria on puja jo avui així, però bueno, sou molta gent, bueno, pego, tantes històries. No estem en la categoria guai perquè realment crec que el que nosaltres fem és juntar a gent per a fer coses que realment crec que importen molt, tot el que fem des de l'art, des de la televisió, des de la comunicació importa, però especialment el que nosaltres fem crec que és algo del que ens sentim simplement, en el cas de la lluita continua, impulsors. Crec que som els hereus, de fet, ni tan sols ho hem fet nosaltres, som apenes els hereus de tota la gent que va començar a lluitar des de l'assassinat de Guillem Agulló. Som els hereus dels músics, dels polítics, de les organitzacions socials, no només del País Valencià, sinó de Catalunya, de les Illes Balears, de tot l'Estat, que ha donat un suport brutal a aquesta campanya, des d'Astúries. Som els hereus de la lluita de la família Guillem Agulló. Som companys de lluita d'altres nominats. I sobretot crec que som gent, en general, que ens neguem a dignificar, utilitzant la paraula ideologia, per a gent que no se mereix aquesta paraula. Parlar d'ideologia quan parlem de feixisme, i gràcies als companys de Pego i a tants altres companys, quan parlem d'ideologia, quan parlem de feixisme, estem ficant al mateix nivell a un ordenament racional i crític sobre la manera d'entendre el món. Bé, doncs no. Esta gent que va matar a Guillem Agulló i esta gent contra la que lluita la nostra campanya no està al nivell d'aquestes persones. Això no és una ideologia, ho hem dit 1000 vegades. L'odi no és una ideologia, no és un pensament racional en el que puguem discutir. I per això estem tan contents que nosaltres, des de la lluita continua, altres campanyes com aquestes, estem combatint-los. Perquè no podem, desgraciadament, no podem parlar contra un pensament que no és un pensament crític, racional i que pensen les persones o una manera d'entendre el món. Estem parlant de persones que odien els altres. I per això estem tan contents que des d'aquesta nit en què van apunyalar a Guillem Agulló hi ha ja tanta gent que ens ha ja donat el relleu. Nosaltres l'hem pillat en aquest punt, hem fet una pel·lícula, queden encara moltes coses que fer. Afortunadament, gent com Carme, com Guillem, com Carmina, com el Lem, com la família de Guillem Agulló seguiran lluitant molt de temps i crec que aquesta campanya
en tantes persones que són d'esta campanya i de tantes altres que sé que estem en el carrer defensant els drets humans i defensant la democràcia i defensant l'estima per les altres persones, seguirà, continua, la lluita continua. Quan iscam d'aquesta pandèmia n'hi haurà més, n'hi haurà música, totes aquestes coses que hem hagut d'ajornar, però sobretot el que tenim clar és que nosaltres, de veritat, som molts més que ells que volen odiar-nos. Som més. I moviments com este i com els dels nostres companys ho demostren i crec que no hem de passar per alt aquests xiquetets actes d'odi que n'hi ha al nostre costat. De veritat hem de plantar-los cara. Sé que a vegades plantar cara és car, que li ho pregunten a Guillem, però callar-nos mos hi serà més car perquè si no mos guanyaran el terreny. Així que moltes gràcies pel premi, la lluita continua. Veus com donar això no era tan ràpid, que ell s'ha agarrat ahir un temps bé? Ell és de documentals, ell és de xapa, de Nosaltres podíem estar ahí tranquils també. Bé, per si... Jo ja he passat el bitxo, jo estic a tope. A mi em podeu morrejar si voleu. No ha habido ninguna respuesta. No, es una mierda. No sabes si es porque ellos están así todo el rato o porque a nadie me quiere morrear. Bueno, es igual. Que volíem recordar-vos, que no us poso pendiente, no, que ens podeu escoltar en A.Media, Media, la ràdio. A.Media Media és el mitjà que no ha volgut retransmitir esta gala. Que mala folla, que tinc. Bueno, és veritat, ells van dir, me la retransmitiu i van dir, no. Hem retransmitit mogolló de gales este any, però esta no. ¿Digo algo más? ¿Ponía algo más el guión o...? Sí, encara et queda que com a consell, si voleu que l'any que ve... Claro, sí, això ho havia posat jo. És que podies enfonar-ho més encara. Sí, que si voleu que l'any que ve la retransmeten és de 3-10, això és un consell. Poseu una porteria de futbol i hi ha un tipus darrere tirant penaltis. Tia no cola, perquè el futbol femení no ven tant, però a un tio sí. Tu poses futbol i pam, prime time enseguida. Com a consell, vos ho dono jo. Vale. Tocar les pilotes als caps de punt, bé. Donar la xapa del futbol, bé. Després et preguntes per què et tiren de tots els programes. No, jo no m'ho pregunto, jo ho tinc superclar per què em tiren. És de veres. Bé, per a presentar els nominats... Mira, un aplaudit uno. Sí, mira, uno ahí... Val, gràcies. Sempre ens cola algú de Canal 9. Mira, a veure... Per a presentar els nominats al Premi a Millor Creació d'Arts Escèniques, ens agradaria saludar a la companya del nostre programa que més ho està petant al món de l'espectacle i a les arts gràcies al seu talent. Sí, però Laia Alcázar no podia vindre i tenim un vídeo de Sarai Cerro. Hola, com esteu? Jo estic supercontenta d'estar celebrant els Premis 310 així, des de casa. Tot supercoherent. Uns premis que pretenen donar visibilitat als joves emergents. I jo, que sóc la més jove del meu equip, estic així, en pijama, a casa. Mentre Maria i Diego estan ahí, que tot bé. Però promeses de la comèdia no són. I a més, em donen a presentar el Premi a Millor Creació d'Arts Escèniques de l'any. És broma, no? No hi havia prou en no haver passat de la primera ronda de votacions. No. El meu equip ha dit teràpia de xoc, que treballi el seu ego. Doncs enhorabona a totes les companyies nominades. Clar, jo amb una companyia també m'haguera classificat. Tu saps quants grups de WhatsApp hi ha per a demanar votacions? Però no, jo sóc còmica i reportera. I sabeu què tenen les dues coses en comú? Que sempre estic a soles. Vull plorar. Va, que no, que ho porte bé. Que m'alegre molt per totes les nominades i els nominats, perquè això és un honor. Un honor i ja està, perquè premi econòmic no hi ha. I un piscolabis després tampoc. Que bé estic així. Que no, molta merda a tots i totes, perquè els nominats i nominades a millor creació d'arts escèniques de l'any són... Els finalistes a millor creació d'arts escèniques de l'any són... Ingobernables, de Tiro Hecho. Un vell cadàver, de l'aula de teatre de la Universitat d'Alacant. Tirant d'aventures, de l'estranya companyia teatre. Els Nubis, de Bullanga Companyia
Val, i aleshores, millor creació d'arts escèniques. Molt bé. Ingobernables de la companyia Tiro Hecho. Enhorabona. És la força de les coses, és la força del treball. És la força de les coses, és la força del treball. És la força del treball. Són les pilles per a parlar en públic de tota la companyia, però ha sigut un plaer fer un projecte que es prestarà a ser suport d'altres veus, malgrat la complexitat i el risc que suposen. Com diu el nostre company Paco, en el seu llibre Abriendo Puertas, és important deixar constància d'aquelles lluites quotidianes dutes a terme per infinitat de persones anònimes. Per això, gràcies a totes les persones i col·lectius que defenen ara i sempre la terra, l'horta i la seva memòria. Gràcies a totes les veïnes i als col·lectius d'entre barris per continuar cuidant l'habitatge. Gràcies a les preses en lluita que estan fent vaga de fam rotativa i a les feministes antirepressives que lluiten contra la llei Mordassa. Gràcies a les que lluiten contra el Sareb i les seues pràctiques abusives. Continuarem ficant el cos per defendre els nostres espais com el CESO a l'Horta. Cridarem per la llibertat de companys que van a la pressió injustament. Juntes som ingovernables. Moltes gràcies. One love, original igual. Jamaica meets Horta North. Palau el Tamalux in a dance hall. Yo encierto y tu fire. Toquen ara festes al poble bon gofet. La mare et malmola i diu el coneixement. L'abuela d'amagar i sempre dona dineret. Xica, toca vés i compra't un dolcet. Diumenge a casa, tot ben mudaet. Mante te quieres, em pregunte pel carrer. Mira la padrina, s'ha quedat pa vestir sants. No sé de quin parlen, però escolta! Hueles ben coentes, hueles ben coents. Amb olor a neftalina i el moño ben cardaet. Sempre treballant amb aixaes i destans. Han fet de la cuina cultura popular. Estàs desficiosa, que no pegaràs un bac. Estudia, treballa, que has d'estar ben col·locat. Et ben montes pitrala. Però, ai, filla, m'atestas templar. Mira com venen de la campi. Olviden el parlar. La valencianeta, que moderna està. Mou el bullate, mou el maluc, mou la pelili, no eres un eunuc. Mou la moguda, mou l'endaulat, mou el xachona que nostre senyor t'ha donat. Cancera, taula para, puchero, tire templa, la vida m'ha reballat i em diuen cancera, taula para, puchero, tire templa, la vida m'ha reballat i em diuen soca de socarrer. Ese palau ahí. Porta pixats i porta entre cotxes. Posa el mixbat i porta l'entrotxe i motxe. Van besar amb l'espat, flex with wax, yeah. Sopar de pa i porta, taula és de 50. Mestre, estàs pa l'arrastre. No dic que es traietxe, dic besas pa lletxe. Monella al forro, al llit o al marxe. Almohar d'empalme, un cremaet o al metge. Tota xica i arruga, con pell de tramuso. Papereres a rebosar con calamarzo. Taqui, doli, llei i safrà. Qui guanya el concurso sense participar. Antigua i barbuda és el beat d'aquest ritme. Antigua i barbuda és la bitch que està al ritme. Calypso factum, calypso factorio.
que moderna está. Mou el bullate, mou el maluc, mou la pelili, no eres un eunuc. Mou la moguda, mou l'endaulat, mou el xatxona que no té senyor donat. Mou a la joventut, mou a la joventut, mou a la joventut i està que vull tornar. Mou a la joventut, mou a la joventut, mou a la joventut i està que vull tornar. Cancela, toda para, puchero, vives templa, la vida m'ha reballat i el diuen. Cancela, toda para, puchero, vives templa, la vida m'ha reballat. Soca de socarrel! Ah! Soca de socarrel! Soca, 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 Gràcies. Hola, hola, hola. No, jo, és que podeu cantar una altra vegada, perquè jo entre el twerking, el ball, jo ja estava motivada. Palau, lo bé que vaya, però com me n'he xacons... No m'agatxe massa perquè este pantaló també és de Berta. I aleshores, també, si m'agatxe massa marinera, jo te deixes tratges i tu no m'estrenques. Bé, que jo no sé si sabeu que nosaltres anàvem a presentar els 3-10 juntes. Però ja sabeu que Berta està de poble en poble parlant en els güelos i marejant-los, que és el que més li agrada a ella, i, clar, no ha pogut estar avui així en directe. Aleshores jo vaig parlar a més de 3-10 i es vas dir, per favor, una conexioneta, no sé, algo, un directet. I em van dir, Nerea, no et preocupes perquè així s'hem gastat diners. En esta producció d'este esdeveniment hi ha titos, sí, com esteu escoltant. I aleshores, a banda de que no hauràs de compartir el teu sou amb ella, bien por mi, podràs tindre-la en directe, perquè t'he muntat un wifi, una antena, no sé com se diu això, perquè facis un streaming en directe amb Berta Baidez. Ixirà bé? No ixirà bé? Jo espero que sí. A mi m'han dit que la connexió va a tope wifi d'eixa 4G, 5G, 10G. Així que, per favor, bona vesprada, Berta Baidez. A veure si estàs per ahí. Com estàs? Hola! Hola a tots! Com esteu? Bueno, Nerea, com vas? Has vist? Hauries d'haver vingut, Berta. Jo no sé què fas en casa. No ho sé. Tia, en tots els llocs no puc estar, que acabo d'arribar de treballar, però no me pus com vaig, tota muda. Sort que estos de 3-10 són tan apanyats que me van dir, tu a les 9 en punt estàs ahí enfront de l'ordinador que anem a fer un streaming en directe per a connectar en Nerea. I jo dic, pues perfecte, però si hi ha algun canvi d'hora, aviseu-me per jo tindreu en compte. I ja estic. En punt, no. Ara no sé quina hora és en directe que no duc rellotge, però te n'has passat un poquet. Clar, jo us vaig dir, i si vos gravo un vídeo així en el mòbil de salutació, ja van. I me van dir, no, que això és supercutre, que ho volem fer en directe, que queda millor. Ja saps tu lo detallistes que són. I res, ja s'estem fent en directe com toca. Però, escolta, Nerea, m'estic ja morint de ganes de saber qui serà el guanyador del Premi Millor Contingut en Ràdio i Televisió, que estic tota nerviosa. Sí, Berta, el millor contingut de ràdio i televisió. Clar. Això ja s'ha donat, tia. Per favor, això és un drama, Arnau, tallem o què fem? Ai, no me digues que han guanyat ells el de xarxes socials. Ho sabia, tia, ho sabia. No me digues per què, però jo me ho olorava que eren ells. És que ho sabia. Ja, Berta, per favor, Arnau. Ja, xics, jo crec que això ja és... Ja no fa falta, no? No fa falta fer el panorama este, així, de vergonya. Ai, podríem fer-lo millor. És que són graciosos. És que s'ho mereixen. Sí. Berta, que ja, que adeu, que t'estime molt. Vinga. Ah, dime, que no, dona, que no. Sí. Dios, recuerdos. Vinga, com tu dius, guapa, salà.
Res, dona, vinga, gràcies, que vaig a Venerea, vinga! Adéu a tots! Adéu. Ha colat, Berta, ha colat. Bé, ja sabeu que ja no podia estar en directe, però ha estat ahí. I jo la duc sempre, tots els dies. És que és molt pesada, ella. Tots els dies ahí darrere de mi. Ara em troba a faltar, que us sapigueu. Bé, continuem. Després d'este incís, després d'esta aparició estel·lar, ara és el torn del millor espectacle de música en directe de l'any. I direu, mare meua, sí, han hagut valentes i valents que han continuat fent música en directe. I jo crec que qui millor que els Smoking Souls per a donar este meravellós premi. Així que un fort aplaudiment per a ells! Els finalistes a millor espectacle de música en directe de l'any patrocinat per Cerveza Túria són La Fúmiga, per la gira Tornar a començar. Cactus, per la gira de Roma. El Diluvi, per la gira de Vine amb mi. Malucs, per la gira Furioses. Que lluita contra l'oblit, som les bruixes de la nit, vibremos hasta la luna con esta... I el guanyador o les guanyadores són Malucs. Bueno, macro inesperat, no s'esperaven res, ¿vale? Estem en eufòria. Res, que moltíssimes gràcies a tota la gent que ens ha ajudat tant a nivell musical com audiovisual, com de producció i de management, i que estem molt emocionades i ja està. ¿Algo vol dir algo? Que ahora no podemos cantar. Ara, bueno, això. Que me muero. Vale, moltíssimes gràcies. Bueno, xiques, enhorabona. Sí, ara hauran de tornar a cantar perquè jo vos dic que encara queda l'última actuació, el punt i final a esta gala. Però continuem. Maria, enhorabona. Ja, ficam musiqueta o algo per celebrar-ho, no? Va, un poc d'aplaudiments o què? Va, i és tot. En casa. Lo que més m'agrada a mi, vos ho jure, el fumet este, saps? A vegades en els concerts al final acabes ofegant-te perquè dius, en primera fila i és de, ja està bé, però li dona un toc així de Aladina. Se'n recordeu aquella sèrie de Paz Vega? Aladina. Bé, continuem. Continuem. El millor espectacle de l'any han sigut Malucs i ara és el torn del millor llançament musical de l'any, perquè sí, perquè jo crec que vosaltres, que sou artistes, no pareu de crear, no pareu de pensar. I a més, durant la quarantena, que no podíem fer una altra cosa que pensar, vos ha donat per traure treballs musicals. Chapó per vosaltres. Este aplaudiment va per tota la gent, a veure aquest aplaudiment, molt bé, per tota la gent que ha fet un pas endavant, per tota aquesta gent que s'ha quedat també sense treball, des de músics, cantants, i tècnics, molt important la feina dels tècnics en este panorama que s'han quedat sense feina. Esperem que pront torni. Així que, per a entregar este premi, el premi a millor llançament musical de l'any, tenim a Carme Cereza de Muévelo Reina. Els finalistes a millor llançament musical de l'any, patrocinat per la Universitat d'Alacant, són Y no pasa nada Samantha, per nada. si el mundo se acaba. Holístics, per zero. Ya puse el modo zen y te lo siente. Xeta, per siempre firmes. En la hora de quedarme ya no quiero. La Fúmiga, per pròxima parada. Es hora de creuar, no et quedes en la costa. Sempre m'he imaginat la sensació més forta, però
premi per al millor llançament musical de l'any és per a La Fúmiga. Mos acabem de... Anem a veure, mos acabem de donar un micro perquè anàvem a eixir en malús i de repent venen corregant. No digues. Eixiu. Sí, que això se sap. Ah, vale. I mos diuen, eixiu. I jo dic que no, encara. Però si mos pensaven que era passamanta, estava claríssim això. Sama, on estàs? El compartim. Vale? I a Molisti i Anxeta. Gràcies 310, sobretot per la feina que feu, des de sempre. Nosaltres recordem, des de que tragueren la primera cançó, Carrasquetón, Mediterrània, sempre han estat ahí i tots els projectes culturals que hi ha gent, feu ahí aquesta lliga en 310 perquè són una gent molt guai i estos premis han servit per a veure'ns amb la gent que feia molt de temps que no veiem. La cultura segura, clar que sí, i algun dia si d'això tornarem a tocar. Però quan vulgui qui tinga que decidir-ho, eh? Gràcies, estem molt contents. Vale, pues. Gràcies. És que no s'ho esperaven i ara estem punxant Zo, que a les 9 estrenen nou tema i videoclip. O sigui que estarem ahí pendents de les xarxes socials. Un poquet. Bé, continuem. Enhorabona, Fúmiga. Quines ganes, com ha dit Carol al principi d'esta gala, de cremar València, de cremar el que siga, però de cremar. Jo estic per agarrar un metgero i cremar un paper encara que siga, per cremar algo. Bé, continuem. Ja queda poquet, estem acabant. Recordem que a les 10 hem d'estar en casa. Aleshores, ara ve un premi. Jo crec que és el premi dels premis, perquè és el premi honorífic. És un premi que ja se sap qui se l'endurà. Però he de dir-vos que este premi l'entregaran Arnau i Òscar de 310, els capos de tot això, i és per a Escola Valenciana. Un fort aplaudiment. Molt bé. Jo sols vos dic que feu una tasca meravellosa per normalitzar la nostra llengua, tant de bo no fos necessària, però encara queda molt per fer, per molts anys més de lluita. Enhorabona i endavant. Òscar i Arnau, on esteu? A veure, els capos de la màfia. El premi honorífic de la tercera edició dels Premis 310 és per a Escola Valenciana. Vine amb mi, si tu no vens tornaré sol. La vida és això, misèria i amor, promet, ho diré a la següent cançó. Vine amb mi, si tu no vens tornaré sol. La vida és això, misèria i amor, promet, ho diré a la següent cançó. Bueno, gràcies. Em deixa anar tota la tristesa, hem pactat que mai... Vale. Anem a dir unes parauletes antes, Arnau i jo. I res, bona nit i gràcies a totes per assistir. S'acopla? Sobretot a la secretària autonòmica de Cultura i Esports, la directora adjunta de Música de l'Institut Valencià de Cultura, la regidora d'Acció Cultural i Joventut de l'Ajuntament de València, a nominats i a premiats i tots els que esteu veient l'streaming, que és impressionant. Estàvem mirant que n'hi ha més de 400 persones mirant en streaming. La veritat és que dona molt de goig. Des de la cooperativa volem donar l'enhorabona a totes les que formeu part dels projectes presentats, tant els que heu quedat finalistes i premiats, com els que vos vau inscriure i no heu pogut passar de fase, com el cas de Sarai. Han sigut més de 200 propostes validades, eren més, però complien els requisits unes 200, i com ha dit Carolina, no sé qui ho ha dit, eren 70.000 vots comptabilitzats, que és una barbaritat, hem duplicat les xifres. És un goig per a nosaltres veure cada any que hi ha nous artistes, joves, amb noves idees i molt de talent, i altres que van consolidant-se i agafant molta força. Ens agradaria remarcar que, tot i les dificultats per organitzar aquests guardons, els hem volgut tirar endavant precisament pel moment tan difícil que vivim, especialment la cultura, per reconèixer tota la feina que ells i les joves artistes
feu dia a dia. Esperem que hagueu gaudit com nosaltres i ens veiem a la pròxima edició, que esperem que es pugui normalitzar, es pugui desenvolupar en normalitat. Bé, jo per acabar, en nom de 310 únicament voldria donar les gràcies a tot l'equip de la Mutant, a l'equip de Pro21 que sempre ens ajuda, Joangre, Rafa, Iris, Adrià, Imma, moltes gràcies per tot, a l'equip de Pomelo que avui s'ho ha currat de lo lindo i dona gust treballar en gent com Jordi i companyia, a Nerea, Carolina, es podrien fer-ho millor, sobretot a Maria i Diego que m'han pegat una bona salva avui, als nostres patrocinadors, sobretot, que un any més han apostat pel nostre format, Universitat d'Alacant, Cervesa Túria i Roures en Valencià. Moltes gràcies. També donar les gràcies als membres del jurat, que són els que han tingut l'última paraula. Amàlia Garrigós, Carlos Pérez de Ciriza, Daniel Montfort, Rafa Jordan, Rosa Reig, Ame Soler, Celia Cerezo, Nelo Gómez i Manuel Alandes. Si em deixa algú, disculpeu. Moltes gràcies una vegada més. Bé, sí, que per últim, bé, és cert que és molt difícil d'escollir la millor proposta d'entre totes les que s'han presentat, però he de ser sincer i tant per a Òscar com per a mi, escollir el guanyador del Premi Honorífic d'enguany està molt fàcil. Ho tenien clar des d'un primer moment que anava a ser Escola Valenciana. Per la feina transversal que feu i vertebradora de sud a nord del nostre País Valencià, per tots els fruits que hem recollit com a societat i que provenen directa o indirectament de la seva tasca i pel compromís amb la nostra llengua. Moltes gràcies, enhorabona i moltes gràcies una vegada més. Moltes gràcies. Moltes gràcies en nom d'Escola Valenciana per aquest premi honorífic. És un gran honor rebre'l per moltes raons. En primer lloc, perquè significa que es reconega la nostra trajectòria en la defensa del valencià i d'una educació de qualitat. En segon lloc, perquè la llengua, la música i la cultura no s'han d'aturar per aquesta pandèmia i el fet que celebreu aquests premis enguany amb un altre format, sí, però amb el mateix esperit de reconèixer a la gent que fa les coses bé. Això fa 310 molt i molt grans. Quan premieu Escola Valenciana, esteu premiant a totes i cadascuna de les i els activistes que defensen el valencià, cada dia, a peu de carrer, a cada comarca, a cada escola i a cada racó del nostre estimat país. El moviment social que representem va néixer de la mà de l'ensenyament en valencià i ja fa més de 30 anys que fem trobades i festes per la llengua. També Sant Bori i cinema en valencià. Perquè la nostra vocació sempre ha estat la de portar la nostra llengua al lloc que es mereix. I per això vam iniciar altres projectes que han tingut un impacte social important, com el voluntariat pel valencià, que enguany ha fet 16 anys de vida, o la gira i el festlloc, que n'han fet 15. I encara ens reinventem, i a tots els nostres projectes històrics se sumen projectes nous, com l'Escola Lab, el laboratori de projectes en valencià. Amigues i amics, activistes pel valencià, no volem desaprofitar aquestes paraules per a recordar-vos que el futur de la nostra llengua només estarà garantit si ens unim. Només així serà possible viure plenament en valencià, en una societat més justa i lliure. Treballem juntes pel seu futur. Unim-nos. Moltes gràcies. Treballo en el detall, és per on es comença. Surten el reflexe del llac un home sincer, doncs ja s'ha tret un gran pes. Ya comienza. Se viene, se aproba. Es mi turno, me toca, se viene, se apropa, me vuelvo como loca. Se viene, se apropa, es mi turno, me toca, se viene,
mis hermanas tengo este flow. Dama, caballero, no more drama. Juntas venimos a romper esa calma. I quan sona la cançó, vaya tela, sense fora les mirades, vaya tela. Ens tenim unes altres, no estem soles, ens tenim unes altres com ara les ones. I he vingut per cantar-me-ho tot, de dalt a baix tot un col. I he vingut per ballar-me-ho tot, amb elles al costat és millor. A las pruebas me remito, en este cuento solo a mí me necesito. Acércate, que te lo digo al oído, este baile no es tuyo, es mío. Hay que se viene, hay que se apropa. Me toca, se viene, se apropa. Es mi turno, me toca, se viene, se apropa. Me vuelvo como loca, se viene, se apropa. Es mi turno, me toca, se viene, se apropa. Me vuelvo como loca. Y arriba, y arriba, y arriba, y arriba. Me echas 3 malos bolas con tan cada ferida. Y te aviso y te anuncio que hoy renuncio. No voy a ser yo mai el chico del anuncio. Mira con s'apropa sandunguera. El rey busca una reina pero eso no es lo que era. Rifle, caña, vergonya, torera. Amb tots ixos ni nos farem una foguera. Ya eso no para, tú ya no pares. Me toca, se viene, se apropa. Es mi turno, me toca, se viene, se apropa. Me vuelvo como loca, se viene, se apropa. Es mi turno, me toca, se viene, se apropa. Me vuelvo como loca. Malux! Gràcies, president! Desde la Valencia tropical. Sube, sube, súbelo. Moltíssimes Malux, gràcies. boniques. Moltes gràcies a totes i tots, ha estat un plaer. Acabem ja, perquè com us ho he dit ja 4 o 5 vegades a les 10, heu d'estar totes i tots en casa. Si veniu de lluny, amb compte en el cotxe, per favor. Vos vaig dir una cosa antes d'acabar, és que estava mirant Twitter i abans vos he dit que Aladina era de Paz Vega i no que és Paz Padilla, que ja ho sé, lo pas que m'he liat, però ahí tinc a 2 o 3 haters, que què seríem sense els haters que estan ahí fent la mà? Que ha estat un plaer presentar estos premis. Visca la cultura i visca la gent jove que tant ens estimem la cultura i que fem cada dia que això tire endavant. Esperem que l'any que ve siga un poc millor. Jo espero no haver dut mala sort, la pantalla s'ha apagat, podia passar. I això, que ens veiem l'any que ve. Ha estat un plaer estar amb Malux, amb Maria, i moltes felicitats a totes i tots els que heu guanyat. Quedeu-vos, perquè ara hi ha fotofinish d'aixa, però serà sentadets en les primeres files, o sigui que no pugeu a l'escenari, vos quedeu per ahí baix, i l'ordre d'eixida suposa que ara vos indicaran esta gent tan genial. Res, un plaer, fins l'any que ve! Distopía, que si quiero, que si tengo. Coltán del Congo, San Marengo. Iris, go home, welcome, afgano. Karachi y al Karachay, un corito sano. Guerra per recursos.